estem una mica avui aquí per denunciar les situacions que venim patint, no hi ha a eh, un curt termini, sinó des de fa ja uns quants anys, realment la precarització del sector, eh, en fi, doncs les persones que ens dediquem a tasques educatives, atenció al públic, difusió i fins i tot també de gestió cultural, en fi, doncs que hem arribat a una situació insostenible i venim doncs una mica avui aprofitant eh, aquesta publicitat que es fa i la roda de premsa que se celebra aquí a la Fundació Joan Miró eh, per la nit dels museus, doncs una mica per denunciar la situació en què ens trobem i que en fi, doncs que hem de posar una solució el més aviat possible. I des de situacions contractuals, en fi, no massa clares, salaris moltes vegades opacs o gairebé moltes vegades ja tenim companys que no saben cada mes quan cobraran, en fi, problemes formatius, problemes de conciliació i de vida familiar i laboral, és a dir, situacions bàsiques que en un entorn laboral organitzat, ben regularitzat estarien, doncs, en fi, ben establertes i no generien cap tipus de problemes i que nosaltres, doncs, en fi, vivim situacions realment molt, molt complicades. Nosaltres, fonamentalment, és veritat que demanem el conveni, però no, no en tenim prou només amb el conveni. No considerem que el conveni sigui suficient. És a dir, demanem al conveni que reguli i regularitzi les categories, subrogacions, que actualitzi unes taules salarials, que estableixi els permisos, és a dir, unes situacions laborals bàsiques, però també a la vegada considerem que ha d'haver-hi un codi de bones pràctiques. I ho demanem fonamentalment a dos, a, dos, a, a dos altres actors. Una, a les empreses privades, que evidentment tenen una responsabilitat molt gran diguéssim, en les gestions contractuals, salarials, etc. Però també ho demanem a les institucions públiques, a les administracions, eh? no només als museus, sinó també a les administracions, ajuntaments, generalitat, diputacions, perquè en el fons tant les empreses com les mateixes institucions són qui posen les, les regles del joc i per tant qui pot arreglar en aquesta situació. Si no avancem a treballadors, administracions i les empreses privades, difícilment podem avançar en la situació en la que estem ara.